Convergència i Unió ha estat el partit més votat a Cardedeu amb un 35% dels vots. Darrere se situa el PSC a gairebé 15 punts de distància, un 21% dels vots. El Partit Popular s'ha proclamat també a Cardedeu com a tercera força política. Tot i que molt lluny de Convergència i una mica més a prop del PSC, el PP ha obtingut el 16% dels vots. Esquerra Republicana ha obtingut el 9% dels vots i molt a prop se situa Iniciativa, que s'ha endut també gairebé el 9%. Com a fet anecdòtic, Escons en Blanc ha aconseguit gairebé el 2% dels vots. Altres partits que també han obtingut petits resultats a Cardedeu i sumen el 4,5% són Plataforma per Catalunya, Unió en Progreso i Democràcia, el Partit Pirata, els Anticapitalistes, el PACMA i la Unió Comunista d'Espanya. Pel que fa a la comparativa entre els comicis de 2008 i els de 2011, Convergència ha augmentat del 25 al 35% dels vots. El PSC ha perdut la meitat dels votants, passant del 40% al 2008 a un 20% al 2011. El Partit Popular ha augmentat el nombre de vots en un 3%, del 13 al 16. Esquerra Republicana només ha perdut un punt percentual de vots. Iniciativa ha augmentat del 6 al 9%. Sobre les dades de participació, dic que han votat un 70% dels cardedeuencs. Per tant, l'abstenció ha estat gairebé del 30%. Comparant amb el 2008, hi ha hagut un lleuger descens dels vots i un augment de l'abstenció, però la dada més significativa és que elecció rere elecció també augmenten els vots en blanc i els nuls. Dia 20 de novembre. Si és 2011, toca votar. I és que aquest diumenge estaven convocades eleccions al Parlament de l'Estat espanyol. Tot va transcórrer amb tranquil·litat i harmonia i sense incidents remarcables, i amb la tradicional mostra de civisme per part de la ciutadania, allò que en diuen una festa de la democràcia. Van anar a votar joves i grans, pares i fills, i també, com a opció a l'alça, va haver-hi qui va decidir quedar-se a casa. Als col·legis electorals, una mica com sempre, va haver-hi tranquil·litat a primera hora i cues avançat al matí. La gent comentava qui guanyaria i què representarà un resultat o un altre. Van haver-hi travesses i opinions diverses al respecte. Tot sembla indicar que hi haurà a l'Estat espanyol una victòria del Partido Popular. I a canvi, un cert dubte sobre si a la part de Catalunya que també vota, Convergència i Unió aconseguirà arrabassar el primer lloc al Partit dels Socialistes. D'aquí 4 anys en tornarem a parlar. Gent que ha vingut des de partir des de les 9 del matí. Aleshores esperem una mica els resultats. Molta gent, de moment sí. Sí, la sensació és aquesta. Incidents importants, no. No, tot està anant molt bé, no hi ha hagut cap incidència destacable i la participació està sent força alta. Bueno, hi ha molta gent, està venint molta gent al llarg de tot el matí. Bé, sí, ha vingut gent, ara quasi bé el migdia, sobretot ha vingut gent gran i avis i tal. De jovent encara no, encara estan dormint el jovent, suposo. No. Et puc dir que de moment han votat? 130 persones han votat. 600 en aquesta mesa. Va venir gent i vaig xerrar amb la gent, però la llàstima és això, que és un dia que tens lliure i que ja no el tens lliure, però... Valoració general. No sé, a mi personalment em costa anar a votar quan totes les previsions justament són cap a una banda. Mai saps si dius, escolta'm, el meu vot realment servirà o no servirà, què he de fer, no? Llavors, per tant, jo les previsions més o menys me les crec i veig que el PP doncs, a nivell estatal ho té gairebé tot assolit i de forma molt difícil perquè amb un PSOE mig desmuntat doncs, difícilment hi haurà alguna cosa a contrarrestar. I a nivell català, bueno, el que falta veure és si Convergència i Unió doncs, anirà primer que els socialistes o no, després d'aquests anys de govern a nivell estatal. Això s'haurà de veure. No tinc clar si el superaran o no. Doncs no ho sé, a veure, a nivell espanyol sembla clar que el Partit Popular té les de guanyar, però això fins a l'últim moment no se sap. A nivell català, el PSC farà una gran davallada, però tampoc no sabem quan, no, i aquí la clau serà saber els tres primers llocs, a veure una mica com queden, no? Jo crec que Espanya guanyarà PP, malauradament per la meva opinió,
i aquí guanyarà Convergència, jo crec. Estava bastant desencantat amb l'esquerra nacionalista, perquè tots anaven per ells, però aquesta vegada crec que han fet una cosa doncs, que es mereix lluitar una mica per la independència de Catalunya. Bé, a mi em sembla que la majoria absoluta del PP és inevitable. M'agradaria que no hi hagués mai una majoria absoluta a Madrid, però bé, doncs, ja que sembla que sortirà, doncs espero que sigui amb menys distància possible amb el segon partit, que previsiblement seran els socialistes, i després doncs, que les forces catalanes i d'obediència catalana doncs, també tinguin força al Congrés per fer sentir la nostra veu. Vaja. Tant a Cardedeu com al conjunt de Catalunya, doncs, la distància entre els socialistes i els altres partits es reduirà. A les darreres eleccions doncs, els socialistes van tenir molt bon resultat, però ara segur que amb la crisi doncs, erosionaran una mica l'electorat i doncs, els altres partits tindran més possibilitats. La independència, però no guanyarà, ja està. No ho sé qui guanyarà. Cada vegada el poble català em té més desconcertat, per tant no sé què farà. També podria ser que votés d'agullar-se en públic, fer-se el harakiri, jo què sé. És exacte una calca de tot. He dit que bueno, és possible que guanyi Convergència, per exemple, no? És possible, però també pot haver-hi un daltabaix i haver-hi una altra cosa, jo què sé. Els meus no guanyaran. Home, és l'hora en què ve més gent, no? És l'hora que està més ple tot això. I bé, l'important és que participi la gent i que voti. Un resultat. A mi m'agradaria que Catalunya hi guanyés Convergència i Unió. Que crec que sortirà a nivell estatal a tota Espanya. Crec que el PP portava un marge, molt de marge, no? Però bé, intentarem que aquí a Catalunya hi hagi un altre resultat. Sí, he votat. Bé, veig bastanta gent i espero que fem un revulsiu perquè em sembla que ens despertarem demà amb una mica de mal son. Crec que a nivell general guanyarà el PP amb bastanta amplitud i a Catalunya espero que no surti el PP com a primera força perquè seria realment una derrota. Cardedeu, bé, a nivell local és un feu de CiUs, espero que CiU mantingui la seva posició i que partits més d'esquerra i més independentistes pugin també posicions. Espero que el PP quedi bastant avall, ho sento pels del PP, però així és la meva opinió. Pues veig l'afluència de gent, però moltíssima, però més que l'última vegada que vaig venir a votar, eh? M'he quedat parat i sorprès perquè és una afluència que vol dir que hi haurà canvis importants perquè la gent està cansada de lo que passava fins ara. Sí, home, evidentment, PP, però segur. Això Espanya, Catalunya? Espanya, Catalunya, jo crec que Convergents. Cardedeu, CiU i CiU, ostres, i socialistes, no diria jo pas que no, eh? Però PP a Cardedeu, baixet, eh? O almenys el que crec i per el que hem parlat amb amics, amb coneguts i tot això. Sí, veo mucho movimiento de gente y todo, parece ser que le interesa estas elecciones. Pero bueno, ya sabemos más o menos quién puede ganar. A ver lo que nos espera este año. O sea, igual, ¿eh? Va a salir el PP, pero bueno, ¿qué la vamos a hacer? No soy partidario del PP. Sí, he votat. Com a ciutadà català. Crec que guanyarà el Partit Popular. Bueno, Catalunya, crec que podria ser que guanyés CiU. Bueno, nosaltres creiem que va molt bé, vull dir, veiem que hi ha bastanta gent, vull dir que el ritme que es porta doncs, és bastant bo. En principi no, se'ns han equivocat amb una urna posant-nos una papeleta que no és, però bueno, està claríssim que es pot solucionar. Res, de moment encara no he votat, estem aquí, que avui ens han primat de mare un diumenge i que estic, penso que potser és hora de que sigui voluntari això de venir aquí a posar o apuntar a la gent que vota. I res, que no sé qui guanyarà, tothom diu que guanyarà el PP, no? Em guardaré l'opinió, però això, que guanyar el PP a Espanya, Catalunya potser estarà això. Les enquestes no solen fallar, i, oi? Sí, tot està molt pelut, eh? Ah, que sí que està pelut.